i ho anunciem avui perquè és l'últim dia i és la festa major que tenim. Per tant, un aplaudiment per ells per vindre any darrere d'any a amenaçar-nos un dia com este. Bueno, jo crec que ja me conegueu, no obstant, jo no tinc inconvenient en tornar-me a presentar. Soc José María Llopis i soc el president de l'associació de la UDP de Corbera. I, conforme ha dit Batiste, un gran amic de Batiste i del poble de Sollana. I ja és la tercera vegada, em sembla... Gràcies. Me sembla que és la tercera vegada que estem ací i no serà l'última, perquè nosaltres sempre estarem disposats a vindre. I no res, anem a començar i a veure si som capaços de fer-vos passar una vesprada agradable. Gràcies a tots. L'associació el que busca és que este grup de persones que en la joventut no han pogut disfrutar de res, ara en la vella per almenys que tinguin algo en què disfrutar i poder recuperar un poc el que han perdut en la joventut. La joventut nostra no és com la vostra. Entonces el tema és així, que ara la vella per almenys que tinguin un oci que es pugui correspondre en el que han treballat.